quan era més jove i sentia parlar a la gent que havia fet un màster en l'Escola Nacional de Salut Pública, jo em deia a mi mateixa que un dia també aniria. La LLUT em va donar la possibilitat de complir aquest somni i ho vaig fer dintre del programa de doctorat que estava cursant. Això em va permetre conèixer un sistema que té l'atenció primària i la salut pública com a base del mateix, amb una mirada sempre salubrista. Professionalment m'interessava molt conèixer tots els plans comunitaris que tenien relacionats amb la salut mental i vaig veure com tenen integrades totes les arts escèniques en qualsevol tipus de teràpia. Fan psicoballet, psicodansa, concerts en els que els protagonistes són les persones que tenen aquest trastorn mental. Fer comú al diferent, com ells diuen. En quant a la recerca, una cosa que em va cridar molt l'atenció va ser la capacitat que tenen per impulsar que les infermeres es puguin doctorar i com se les tutoritza i se les acompanya des de l'Escola Nacional de Salut Pública. Vaig aprendre d'amb elles mètodes de recerca qualitatiu, com el mètode Cabral, que és molt útil a l'hora d'identificar àrees de millora en processos assistencials o docents. Només puc que sentir enyorança i ganes de tornar-hi. Jo vaig estar a la unitat de musculoesquelètica de la Universitat d'Oxford i la veritat que va ser el punt d'inflexió que em va permetre concloure la meva tesi doctoral i tenir una qualificació de doctorat de reconeixement internacional. Estant allà em va permetre conèixer altres maneres de treballar. Allà es treballa de manera multidisciplinar, però multidisciplinar de veritat. No només hi treballen a l'equip metges, infermers, infermeres i estadístics, sinó que també s'incorporen geògrafs, economistes o filòsofs i els projectes avancen en grup i cadascú aporta el que millor sap fer. Allà les jornades laborals són més flexibles, però també són més profitoses. És més senzill fer una conciliació familiar. La veritat és que una de les coses que més agraeixo de la meva estada a Oxford va ser que vaig ampliar la meva xarxa social en recerca. Allà vaig posar cara a figures importants en el camp internacional de musculoesquelètic i que ha permès que estem en contacte i que seguim col·laborant.